Hola, què tal? Molt bona nit. Televisió de Girona comença avui un nou programa. És un programa que vol ser una mica de participació, no una mica no, del tot, participació ciutadana, on la crítica, la suggerència i també, si cal, la polèmica, doncs ens pugui fer una ciutat molt més agradable. Perquè sabem que Girona ha experimentat en aquests darrers anys coses importants, s'han fet moltes d'importants, ens calen moltes més per fer. I, sincerament, una de les maneres de fer bé les coses és que vostès hi puguin participar. Perquè, dit d'una altra forma, no tot s'ha fet malament, ni tot s'ha fet bé. Entre tots, hem de fer la ciutat. Vostès ja ho saben que poden participar en aquest programa, fil directe amb l'alcalde, mitjançant un número de telèfon, que és el 21 73 65. Però n'hi ha dues maneres de participar en aquest programa. Una és, tal com hem dit, mitjançant el telèfon, que serà a la segona part del nostre programa, i una altra, doncs, mitjançant una carta o bé una tarja postal. Així és de senzill. Vostè, en l'apartat de correus, ens envia la seva correspondència en el 664, ens indiqui el seu problema i els nostres companys d'informatius es dedicaran a anar a cercar aquella notícia. Nosaltres, el proper dimecres, li podrem presentar i, per què no, comentar amb el senyor Nadal. Cada dimecres, aquí, en el fil directe amb l'alcalde, tindrem lògicament el senyor Joaquim Nadal, alcalde de la ciutat. Ell donarà resposta a totes les preguntes, a totes les qüestions que vagin arribant en el nostre programa. O sigui que ja, senyors, esperem la seva participació. Però, de moment, encara no truquin. Això serà a la segona part. Primer, amb el permís de tots vostès, hem de donar la benvinguda al senyor Nadal. Bona nit, senyor Nadal. Hola, molt bona nit. Suposem que per nosaltres és important tenir-la aquí entre nosaltres. És una fita que considerem que pot portar beneficis a la ciutat, el fet de que el ciutadà directament pugui opinar, pugui criticar i, per què no, també polemitzar una miqueta amb vostès de qualsevol qüestió. Ha entrat bé a l'any? Molt bé, i molt content de venir a Televisió de Girona en aquest programa, molt content d'extendre en el terreny de la televisió una experiència que en l'àmbit radiofònic fa molts anys que faig i que m'ha semblat positiva per la capacitat d'accedir als ciutadans en totes les dimensions dels seus problemes i amb voluntat de venir tants dimecres com sigui possible, en el benentès que la feina que té l'alcalde de la ciutat de Girona és una feina molt variada i que a vegades no m'ho permetrà, però intentarem, tots plegats, Televisió de Girona i jo, que la continuïtat del programa pugui donar-li la força a participar.